Hola, molt bona nit. Com estan vostès? Bé, doncs jo assistic de moderador en un debat. Avui estem a 10 de febrer de l'any 2016 i això va ser el segon debat que anem a fer en tots els representants de les forces polítiques en relació al model de festes que volem així en el poble. Passaria a presentar a tots els representants polítics de la meva esquerra a la meva dreta, i el que voldria és que en 4 o 5 minuts m'analitzareu un poc o fer una valoració sobre el model de festes des de la vessant ètica, la vessant lúdica i la vessant econòmica. A la meva esquerra tinc Valentín, d'Esquerra Unida. Valentín, com vulguis, pots començar ja. Molt bona nit. Bé, nosaltres pues, dir que busquem unes festes també més alternatives, perquè jo crec que el poble així ho demana i perquè, a més, jo crec que estem en temps en el que hi ha coses que se tenen que canviar. A més, també per la mateixa coherència, no?, que nosaltres sempre d'una forma hem plantejat en el nostre programa com a Esquerra Unida. No? Nosaltres no entenem una festa que se base principalment en el tema d'unes pràctiques que nosaltres considerem extremes, com moltes vegades s'ha arribat a fer, que suposa gran dolor i estrès a l'animal, com nosaltres considerem que és el bou embolat i el bou en corda. A partir d'ahí considerem que Silla també d'una forma demanda altres festes, que tinga també unes festes que doni d'una manera sentit a unes demandes que estan més enllà de lo que serien les pròpies festes del Vox. Salva Mestre, regidor de Participació, a mi m'agradaria, si vosaltres permetiu, que m'expliques també, a part de la pregunta que vos ha fet, l'enquesta popular que es va fer entre el 22 i el 26 de febrer, a final de mes, si te pareix. Clar que sí, Jesús, gràcies. A veure, l'enquesta popular se va convocar per a l'última setmana de febrer, del 22 al 26, del dilluns 22 al divendres 26. Se podrà votar per internet al llarg de tota la setmana i presencialment se podrà votar el dimarts 23 i dimecres 24 en 4 punts arreu del poble: en l'Ajuntament, en el centre de dia de Molí de Magalló, en el centre de dia del Parc Sant Roc i en el casal jove de Reis Catòlics. I se podrà votar de 9 a 8 presencialment, tant el dimarts com el dimecres. La idea és poder facilitar que tot el món que vulgui pugui participar. No, això no és una votació d'eleccions generals que se fan el diumenge, perquè tot el món pugui anar precisament se fan el diumenge i l'Estat desplega tots els seus mitjans perquè tot el món pugui votar. Com no tenim ni seus mitjans, aleshores hem d'ampliar la temporalitat per a poder votar de forma que tot el món que vulgui pugui fer-ho. No? Sí, per internet des del dilluns al divendres, i això se publicarà en uns dies, ja se publicarà, tot el món sabrà en quina direcció poder anar. I les preguntes, bueno, ne seran 5 perquè tot el món pugui expressar exactament la seva opinió, que no sigui una cosa binària, sinó d'això ja anirem a lo millor parlant. I sobre el tema que me preguntava, sobre el tema ètic, lúdic i econòmic, és cert que en el poble hi ha alguna de polèmica sobre això, no? I això són el millor argument que sens dubte ara se posen sobre la taula, però des de Ciència Democràcia considerem que és una qüestió lo suficientment polèmica com per a supeditar-ho a una decisió col·lectiva presa en base a una reflexió conjunta i a la possibilitat de canalitzar un criteri ciutadà a través d'un mecanisme de democràcia directa. No? En Ciència Democràcia estem molt interessats en fomentar la participació ciutadana, en generar un nou model de profunditzar el sentiment comunitari i desenvolupar el sentiment de corresponsabilitat social. No? I això se fa a través de les decisions col·lectives, d'assumir que estem prenent decisions entre tots, que encara que la decisió no sigui estrictament la que jo volguera, pues, bueno, la pres el meu poble i per tant pues, jo l'assumisc. I a partir d'ahí seguir evolucionant en la sensibilitat cap a un sentit o cap a un altre. No? Perquè és cert que, i ara entre ja si vols si te conteste, amb les tres coses, encara que siga mínimament, des del punt de vista ètic n'hi ha una evolució clara, sobretot en els dos últims segles de la història moderna dels països occidentals, una evolució legislativa cap a una progressiva cada vegada major respecte o protecció als animals. El que passa és que també és cert que encara no ha plegat a un nivell de sensibilització col·lectiva que hagi abocat a la constitucionalització d'aquests drets, a reconèixer-los d'una forma fèrrea
des d'un punt de vista jurídic. Encara no s'han, diguem, formulat com a drets, simplement com a lleis de protecció animal, i és cert que va en evolució. Per tant, des de Ciència Democràcia entenem que processos de deliberació col·lectiva com aquesta enquesta popular el que poden permetre és que aquesta evolució seguisca, diguem, donant-se i que inclús s'accelere en un sentit o un altre o que se vagi aclarint. No? És una cosa que potser la història anirà dient cap a on culmina o cap a on no, però des de si ja podem, diguem, col·laborar amb això. I això és una justificació tant per a uns que diuen que no hauria d'haver una enquesta sobre això, perquè consideren que el tema dels bous és una mera afició i no té més transcendència, com per als que consideren que és una qüestió ètica tan clara, que estem parlant de drets, que tampoc hauria d'estar sotmès a elecció, sinó que directament se haurien d'anul·lar les festes i ja està. Considerem que n'hi ha moltes visions intermitges que tenen que poder ser expressades, no simplement un sí i un no, i de fet així alguns partits polítics estic segur que faran propostes molt clares al respecte, com per exemple ja l'ha fet el d'Esquerra Unida, de posicions intermitges, no un sí o un no, diguem, massiu, o sigui, binari, etc. No? Hi ha moltes més coses que podria dir, però vaig a donar possibilitat als companys i després segur que podem seguir. Sí, hi haurà un debat popular el dia 22 a les 8, el dilluns 22 a les 8, el farem en el carrer Castells, ahí en la sala de plens, per a, diguem, celebrar un poc el principi d'aquesta enquesta, que es començaria aquest mateix dilluns, i on qui encara tinga ganes d'anar-hi de discutir en el bon sentit, és a dir, de reflexionar i de deliberar, pues ahí tindrem un altre encontre que gravarem també, i bueno, i ahí mos trobarem i discutirem, perquè el que a mi m'interessa com a regidor de participació, més enllà del que jo després personalment vote, que això ja serà una cosa personal, el que m'interessa sobretot és afavorir al màxim aquest procés de reflexió conjunta. Gràcies, Alba. I sempre sí. Per acabar, i que som un disc a més, vull dir, que no mos separe, sinó que aquest procés mos permet unir molt més com a poble. Molt bé, això és el que espero jo també. Vicent Ferri, representant de Compromís, vostè, o tu, eres antropòleg social i cultural, sí. E historiador. O sigui, això sí, té molt de pes, pel tema bueno, de, que hem de parlar avui. Tots tenim l'opinió que tenim. Hola, bona nit. Jo sóc Vicent Ferri, vinc en representació de Compromís i bueno, vull que bueno, ens has fet tres preguntes. Una, la part ètica. Subscrivisc prou el que ha dit Salva, però ell crec que no ha aprofundit en que sí, les lleis no han aplegat, però és la societat la que està demanant canvis de lleis, òbviament. Però aquestes lleis venen donades per el sentit de que estem, com estem tractant els animals. De moment els animals s'han tractat d'una manera d'utilització i de fer el que ells en volíem. Però ara la mentalitat està canviant en quant als animals els volem tractar amb respecte. I molta gent té un vincle emocional tan gran en els seus animals de companyia, en els gossets i els gatets, que això fa que es replanteja tota la idea de relació amb els animals. Després, en quant a la part lúdica, les festes són, bueno, són unes institucions socials que fan una cohesió de la societat que les fa. I bueno, estem veient ara que totes les festes en el tractament dels animals estan sent molt qüestionades. Tant la trencada de perols al Puig, els patos a Sagunt i els bous també són també molt qüestionats en quant al maltractament animal. I després, la part lúdica, la part econòmica, no crec que és molt important per al poble tindre festes, però no crec que ningú bar ni ningú local aguanti per 8 dies, els 365 dies de l'any, sense treballar. Bé. Bé, però està. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies, Vicent. Josefina Saragossa, vostè representant del Partit Socialista Obrer Espanyol. Ja sap les preguntes, les tres vessants de les festes, del model de festes, la ètica, la lúdica i la econòmica. Un breu resum. Bona nit. Vinc primer que tot en representació del Partit Socialista i vull dir que el Partit Socialista no ha donat ninguna directiu a aquesta enquesta que es va produir del 22 al 26. En una assemblea, en els nostres afiliats, es va decidir això pues, perquè hi ha diversitat d'opinió
i no som ningú com per a dir als nostres afiliats o simpatitzants el que tenen que votar. Cada un lliurement, a nivell personal, pues, votarà en respecte a la part ètica, que és el que estic comentant primerament. Si és maltractament o no maltractament. Jo crec que era necessari fer esta enquesta popular perquè sí que el debat està al carrer, sí que els animals cada volta estan defendent-se més i ante aquestes diversitats d'opinió, quan tu unes festes en un poble i en gastats en diners públics se fa per alguns maltracte a un animal, pues, se té que demanar l'opinió dels ciutadans, que al fi i al cap és els diners d'ells és que estem pagant totes aquestes festes. Jo estic a favor de fer unes festes alternatives, no sols com a regidora de festes que sóc, que a part de ser membre del Partit Socialista, vinc en representació del Partit Socialista i aixina és com ho he expressat, com a regidora de festes tinc la intenció de fer festes diferents, que no sols se basen en bous, i fer entendre que els diners estan curts i que anem a intentar-ho un poquet de tots col·laboració per part econòmica. Molt bé, moltes gràcies. Bé, vaig un poquet més per que sí i tinc que... Vostè va estar en l'altre debat, veritat, estava, Serafina. Estava. Sí. Bé, doncs ja saps les preguntes quines són. Sí. Serafín Simeón, representant del Partit Popular. Bé, com ja vaig comentar en l'anterior debat, en el carrer no hi ha ningú problema ni ningú debat al respecte d'aquest tema. El govern ha creat un debat d'on no n'hi havia, en el qual, pues, al final de tant de parlar dels bous, pues, al final la gent s'entera de que n'hi ha un problema de bous, perquè així tu vas pel carrer i la gent se'n recorda dels bous la setmana de bous. Entonces, els polítics, pues, moltes vegades creem un problema d'on no n'hi ha, i això és el que ha fet este govern, crear un problema d'on no n'hi ha per solucionar-lo i dir que el problema que n'hi havia en el poble s'ha solucionat. Entonces, al respecte, jo ja ho vaig comentar en l'anterior debat, tot el govern té una opinió que n'hi ha que canviar de festes, i entonces el que jo li dic al govern és que s'assenten, es quadre a parlar i que canvien el model de festes, que no li passen el mort als veïns del nostre poble en un tema que és irrelevant per a ells. Entonces, fiquen-se a treballar, parlen de lo que volen fer i si volen fer-ne uno, ninguno, quatre, bou embolat, sense bou embolat, que ho facin i ja està, no hi ha ningú problema. Jo per part del Partit Popular estem per defensar les tradicions del nostre poble tal i com som. Perquè n'hi ha que recordar que pareix que les festes de la Silla són bous i punto, i no és aixina. Vostès agarren el llibre de festes, i obrin el llibre de festes, i durant el mes de juliol, tots els caps de setmana del mes de juliol, n'hi han activitats. Seran millors, seran pitjors, però n'hi ha. I la primera setmana del mes d'agost n'hi ha activitats tots els dies. Per tant, n'hi ha festes alternatives als bous. El que passa és que ja ho comentem en l'anterior debat. El que no pot ser és que també el dia que se celebra un dia de bous fer altres festes alternatives a aquest dia. Evidentment, si tenim la caixa plena, pues, que se facin, però... quan fan varietats en la plaça i n'hi ha un concert de música, el que no li agrada el concert, té alguna activitat alternativa a aquest concert? No. I aquest dia se fa un concert de música. Per tant, el que té que fer el govern és dissenyar les seues festes. Si jo no critique que lleven i deixen de llevar, jo critique el voler passar-li al mort i fer una consulta d'on no n'hi ha trellat. Perquè fer aquesta consulta és... perquè damunt no és vinculant, això n'hi ha que recordar-li als veïns, que isca el que isca en l'enquesta, el govern adoptarà la decisió que tinga que adoptar. Per tant, això per davant. I després, el tema econòmic, pues, com vostès saben, pues,
els 15 dies de festes, pues, aporta una sèrie de beneficis econòmics que si se fan d'una manera o una altra, pues, se veurà si se fan més, si n'hi ha millor benefici, si n'hi ha almenys, el que és important és que se facin coses. Perquè sempre, sempre que se fan coses, la gent és al carrer, va als bars, se queda en el poble, consumeix en el poble i l'economia se queda en el poble. Evidentment, n'hi haurà gent que li importa en festes, que facin varietats, que facin bous, que facin vaques o gallines en sabates. El que voldrà la gent és que arribi el 15 de juliol o el 31 de juliol a rear del poble i tindre el seu mes de vacacions fora del poble. I a aquesta gent li dona igual, facis el que facis, perquè vol el dia 1 d'agost estar en la seva segona residència o en les seues vacacions disfrutat del seu temps de descans. Molt bé, moltes gràcies per la seva opinió. Antonio, representant dels Verds. De moment, no fa falta, sí, de moment, no fa falta que li repetisca les preguntes, no? No, no. Nosaltres creiem que el debat, a pesar de la teva pregunta, no està plantejat així. En si ja no hi ha un debat de festes, perquè per parlar de festes deberíem de parlar de festes laiques, religioses, i què fem ahir? Perquè aquí només s'ha portat a debat, o se vol portar a debat, una part de la festa. La resta de la festa se la guarda el govern de turno i no la deixa participar. Este ajuntament participa en festes religioses i no se posa a debat. I a la millor havia que posar en el debat també si l'ajuntament ha de formar part o no ha de formar part d'aquestes festes econòmicament, inclús presencialment. Per tant, el que estem és un debat artificial que ha creat el govern davant de la seva indecisió política. Això és el que tenim. El govern té un problema de definició política davant dels bous o davant de les vaques i el que fa és, jo tinc un problema, sóc incapaç de solucionar-lo, tinc problemes en el meu entorn i per tant davant de prendre una decisió política, que per això t'han nomenat, política, el que faig és el problema se'l dona al ciutadà i que el ciutadà meixca a mi de l'embolic en el que jo m'he ficat. En este poble s'han presentat mocions, s'han presentat en els diaris crítiques als diferents governs per la utilització econòmica i de despilfarro en vaques. És curiós que de través no han fet mai això. Però és curiós que quan es ve, hem agafat aquests articles i els hem portat al plenari per a dir el que digueu en premsa, que critiqueu als governs de turno, de que la crisi és la que estem i estem gastant diners en vaques, anem a llevar-les. L'Ajuntament no posa un duro damunt de la taula i se passen les vaques. Pues se quedarem a soles. Per tant, no és una qüestió de decisió, és una qüestió de que quan toca el partit polític de turno, la representació política, li fa por i no pren la decisió. Fa 4 dies nosaltres presentàvem per a un pacte en el PSOE, un dels 4 punts que portàvem, era llevar el bou en volat i el bou en corda del nostre poble. Ho diguem en una entrevista que tu preguntaves per les festes dels bous, què anàvem a fer, què anàvem a fer. Nosaltres ens amaguem i diguem, si anem i si arribem al govern, ho plantejarem i ho portarem endavant. I després ja veurem què fem. Però se suposa que la gent que a mi m'ha votat i estava en el meu programa i l'hem fet públic, hem dit el que anàvem a fer. Per tant, 800 persones volen que si tu arribes, perquè per això t'han posat la confiança i arribes al lloc que toca, decidisques en el seu nom. L'absurd és que ara tinguem que votar per a decidir allò que podem decidir. Ara que podem decidir. Nosaltres ja quan després, si arribem a parlar de l'enquesta, per cert, que no és una enquesta de l'Ajuntament, és una enquesta de l'equip de govern i de l'arxidor de participació. Perquè s'enterem dels punts que van a l'enquesta, dels dies, del mètode, del procés, de tot, a partir de la web municipal. És a dir, el plenari, o l'oposició, o els verds, parlaré per mi, sabem de l'enquesta el que està publicat. Per tant, que no se'ns demane ni compliment, ni participació, ni compromís en tot el que aquesta enquesta participi. Festes alternatives s'han fet en este poble. En temps d'Unió Valenciana, en Silla, arribarem a l'acord en ells, Radio Eugenio Melero, de que al mateix temps que hi havia vaques en la plaça, poder haver festes alternatives en el parc. Ja s'ha fet. I aquell regidor ho va concedir. Per tant, no fa falta fer ningunes històries grans, ni barallar-se, ni vindre, si tot està inventat. I aquell home
va deixar la regidoria i s'acabaran les festes alternatives, entre altres coses, m'imagino, pressions i coses, model polític, totes aquestes històries. Per tant, coses se poden fer, no està tot inventat, és capacitat política i si arribes al lloc, pres la decisió, no esperes que ningú t'eixca del forat. Moltes gràcies, Antonio, pel seu punt de vista. Juan, representant de Ciudadanos, vostè què opina? Gràcies, Jesús. Bona nit a tots i, bueno, i gràcies també a Telehorta per deixar-nos aquests minuts per poder explicar les posicions que tenim al respecte. En primer lloc, el que volia comentar és que se planteja com a que és un canvi de festa, però això no és real, és un canvi, són les desbous, perquè són les preguntes que se plantegen, es bous, si bous sí, si bous no, i diferents preguntes que han explicat un poc i que al llarg de la setmana diu que explicaran a tot el poble. Entonces, lo de la festa, és el que estaven també comentant alguns companys, se poden canviar festes, se poden afegir nous actes, se poden fer més coses, en diners, sense diners, buscant algun tipus de financiació, i no fa falta presentar una enquesta ciutadana per a poder portar això endavant. Entonces, que se quede clar que l'únic que s'ha plantejat és esbous. Esbous, cosa que també han comentat alguns companys, no n'hi havia debat. Abans de l'enquesta aquesta no hi havia debat, no se parlava de si festa no. L'únic debat era en algun programa electoral d'algun partit que ficava que si se reduirien dies o se deurien de llevar o se deuria de fer algo. I ara, en vega de estar en el govern i agafar el seu projecte electoral i complir-lo o negociar-lo en 3-4 partits, pues no tenen valor i el plantegen al poble, quan no n'hi havia debat. Per lo de les tres preguntes que mos fes, Jesús, la part ètica, la part lúdica i la part econòmica, per la part ètica, pues això, crec que en esta enquesta no se pregunta res del tema ètic. Sí, bou han volat sí, bou han volat no. Però si no se mos explica realment més coses, jo pense que la part ètica es queda un poc fora. La part lúdica, sí. Opcions. Quines festes alternatives? Pense que quan se parla d'esta enquesta se hauria de també dir quines són les opcions. Si no les sabem, bou sí, bou no. I què? I després què fem? Se hauria de plantejar tot en conjunt, perquè si realment diuen que és de festa, per ara no s'ha parlat res. I per la part econòmica, pues, l'únic que sí que ha sentit molt és dir que si els bous són cars, que si li costen a l'Ajuntament, les festes costen a l'Ajuntament i l'Ajuntament està per a fer festes i financiar-les o buscar una financiació. Dona igual que siguin bous, que siga un concert o que siga el que siga. I el que n'hi ha que veure, si aquestes festes, a part de poder ser perquè tot el poble pugui disfrutar-les, també portar diners i negoci al poble. Entonces, dir que la plaça val tants diners es queda també molt curt, n'hi hauria que dir quins diners entren, quins ixen, quant costa, i explicar-ho tot. Entonces, el primer que s'hauria de fer per plantejar aquest debat o per plantejar aquesta enquesta és explicar a tot el poble si està fent en aquests debats i està prou bé, que la gent se vagi enterant i que vegi totes les opcions, però pense que per part de l'Ajuntament s'hauria d'explicar molt bé tota aquesta part econòmica, tota aquesta part lúdica de quins projectes alternatius n'hi haurien, i així la gent sí que realment podria anar a votar en conseqüència. Moltes gràcies, Juan. Andrés, d'Espanya 2000, representant. Pues sí, bona nit. En primer lloc, pues, donar les gràcies per haver-nos convidat a este debat, ja que en els anteriors pues, no hem tingut la sort de participar. I bé, per a començar, nosaltres diríem en la part ètica pues, que estem per el pluralisme associatiu. El pluralisme associatiu vol dir que tot el món té dret a desenrotllar les aficions i tot allò que crega convenient en el seu poble, no? A nivell cultural, a nivell deportiu, a nivell d'afició. I pensem que aquesta manera de fer consulta, que primer era un referèndum i després ha sigut una consulta ciutadana, és una manera d'enfrontar i col·locar a un sector del poble que decidisca si vol anul·lar i anar en contra de les aficions d'altres sectors del poble, no? Perquè al final es tracta de que un sector del poble que està en contra de que un altre sector desenrotlli les seues aficions, pues, no ho faci. No ho faci, no? És una manera d'enfrontar i d'eludir la responsabilitat que tenia aquí de govern que plantejaven els seus programes electorals, no?
A partir d'ahí, nosaltres pensem que les consultes ciutadanes sempre van en positiu, el poble deu de tindre veu i deu de tindre representació en temes importants per a la convivència i per al benestar del poble, però que al poble no se li deu involucrar en temes com aquests que són merament enfrontadors, no? entre la nostra societat i que no millora la convivència per ningú puesto. Estem per les festes alternatives, per supost. Festes alternatives vol dir que igual que se va a respaldar un tipus de festes o se volen incloure o se vol añadir algun tipus de festa, que se mantinguen també les que estan. Perquè la nostra postura és evident, Espanya 2000 i jo en este cas i la gran majoria de la gent que representem ens han manifestat que estan a favor incondicionalment de mantenir costums i tradicions, que estan també a favor de que se puguen incloure, se puguen millorar, però no en ningú cas anar eliminant, no? Perquè veiem que és una eliminació per tot aquells que no volen que se desenrotllen aficions que no són del seu gust. Així n'hi ha, com diuen, a gustos colores, i cada un té que tindre el dret a desenrotllar la seva afició. I en aquest cas, com deia el company de Ciudadanos, l'Ajuntament té que procurar que aquests ciutadans siguin ben atesos en tota la igualtat que el pluralisme pot significar. I a partir d'ahí, pues, a nivell econòmic, que seria la part que ens faltaria parlar, pues, a nivell econòmic, per què voldríem mantenir els 8 dies de bous? Evidentment, molts diuen 4 dies de bous, sí, però que si fem 4 dies de bous, què ne fem? 4 en una part del poble i l'altra part del poble que es beneficia econòmicament en aquests altres 4 dies ja no es beneficia, només anem a beneficiar una part del poble. Jo entenc que 4 dies se fan 8 dies perquè 4 dies són per a una part de la població i altres 4 dies per a altra part de la població. Evidentment, si hi reduirem a 4 dies, com volen reduir, pues serien 2 dies, que al final, pues, els que tanquen en agost tindrien que veure si els seria rentable mantenir obert el mes d'agost, després d'estar tot l'any peleant contra vent i marejada, i tindrien que pensar-se si realment es veia rentable esperar-se quan ells volen descansar per 2 dies. No? Entonces, una de les qüestions econòmiques és que el poble, l'Ajuntament en aquest cas, destina des de fa molts anys, per situacions econòmiques, per situacions de carència econòmica en l'Ajuntament, el que és la promoció econòmica no ha estat tota la partida, més que en 3.000 euros, i entenem que aquesta inversió que fa el poble per als 8 dies de bous seria una manera d'incentivar l'economia del nostre municipi per a que puguin tancar el que seria la temporada no en números roixos, sinó en un mínim de superàvit i en un mínim de satisfacció de poder mantenir els seus negocis. Per tant, sí, estem a favor de les festes alternatives, però les festes alternatives no significa eliminar les festes d'uns altres, significa poder millorar aquest tipus de gestió en el que seria el sector festes del nostre municipi. I per la resta crec que hem deixat molt clara la nostra postura. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, ja han vist vostès que han parlat i han expressat la seva opinió, els 8 representants de la nostra corporació municipal, i ja ho han comprovat vostès, que n'hi ha algunes persones que tenen opinions diferents, que a mi m'agradaria ara encetar el debat, si algú s'ha sentit al·ludit o fer-li alguna aclaració a algú dels altres representants, que es comence. Salva. Que acabarem tenint tots també una proporció igual, no? O pareguda en la intervenció. Anem a veure, jo que tinc moltes coses que diré, vas intentar ser molt sintètic perquè anar prenent notes, no? I hi ha una cosa que a mi me sorprèn molt, i és com Juan de Ciutadans, el senyor Navarro dels Verds i el senyor Serafín del PP coincideixen en una cosa, i és molt clarament, i és en reivindicar un model de democràcia que s'entén com representatiu, és a dir, votem uns representants cada 4 anys i ho decideixen tot i ja ens despreocupem, no? I entonces ja els ciutadans ja no tenim per què entrar ahí, perquè ja estan els representants per a decidir per nosaltres. Això és, i se posicionament, o sigui, i se valor, i se posicionament valoratiu que tenen ells respecte a la democràcia és el que es fa dir que no n'hi ha un debat en el poble, que n'hi ha que ser valent, que la decisió la depèn del govern, mentre que jo faria una reflexió molt senzilla.
simplement a nivell representatiu, que precisament és la lògica que tenen vostès, no? Quan diuen, no, és que el representant és el que ha de decidir perquè se l'ha elegit per això, bueno, pues resulta que 10 des de 7 representants que hi ha ara mateix en l'Ajuntament estan a favor de replantejar-se el model de festes. Aleshores, això ja ens està indicant que a lo millor pel carrer la gent no va chillant el problema de bous i bous, no? Evidentment que no, perquè la gent és molt civilitzada i viu la seva vida. I a lo millor tampoc estan al carrer perquè saben que no poden elegir, però de repente, si tu dones la possibilitat de que la gent pugui expressar-se sobre una qüestió concreta, que resulta que sí, que és important per al poble, pues la gent probablement va agrair-ho. És que tens 10 de 17 representants en el consistori que estan a favor de plantejar-se el model de festes, almenys en el que respecta al tema dels espectacles taurins. Això és una evidència, per tant, voler-la negar a mi me pareix tancar els ulls a la realitat. Dia Serafín que l'enquesta no va ser vinculant, però clar, aquesta vinculació és jurídica, és efectivament, és a dir, no hi ha una vinculació jurídica segons la qual una volta i el resultat de l'enquesta automàticament s'aplica per llei, no? I evidentment no la hi ha, perquè no és una consulta popular en un sentit estrictament legal. És una enquesta popular que el que es va permetre és que la ciutadania expressi la seva opinió. Aleshores, el que hi ha no serà una vinculació jurídica, però serà una vinculació política. És a dir, si fos jurídica, perquè la gent ho entenga, no faria falta que l'Ajuntament fes absolutament ninguna altra gestió per aprovar el que la gent diguera, perquè automàticament s'aplicaria. D'esta forma, el que caldrà serà o bé que l'alcalde firme, o bé que passi pel pleno i s'aprove, o bé que la Junta de Govern ho aprove. Llavors, és l'única diferència. Hi ha un compromís polític, encara que no hi hagi una vinculació jurídica. Per tant, aquest element, en certa forma, és irrelevant per al conjunt de la població, no és lo important. Respecte al fet de que les preguntes a gent, perquè així que m'ha sentit jo directament al·ludit, no? De que si les preguntes, el senyor Navarro ha fet ahí una crítica molt directa a que les preguntes no s'han publicat per la pàgina web i que no s'han enviat directament als partits polítics. Bé, la primera comunicació que hi ha de les preguntes és en el mes d'octubre, en Josefina i els representants de les quatre penyes taurines, on es fa una primera aproximació, no per a comunicar les preguntes, sinó més bé per a intentar consensuar-les en ells, perquè són uns actors molt destacats i molt interessats, són els presidents de les penyes taurines, perquè la intenció de la regidoria de participació ha sigut sempre la d'intentar fer un procés impecablement democràtic. Aleshores, per tal d'establir aquestes preguntes, varen voler comptar en el seu criteri, perquè no pogueren sentir-se agraviats en el plantejament, que foren impecablement democràtiques. Després d'això, hi ha un moment en què es fa una comunicació a tots els col·lectius i associacions i partits polítics del poble on es demana que se posicionen, si volen, aixina, i canvien un escrit que se farà públic la setmana que ve. No? I això els aplega als partits polítics, a les associacions i a tots els col·lectius del poble. No? Aleshores, el senyor Navarro se queixarà, però els partits polítics han sigut dels primers, juntament amb la resta d'associacions del poble, que han sigut comunicats d'això de forma directa al seu propi mail, perquè és una ordre que vas donar jo personalment a la secretaria d'alcaldia. Per tant, això és una cosa clara i evident. Després, el promotor d'aquests debats, senyor Andrés, és la regidoria de participació. Vull dir, això que quede clar, és a dir, el que ens interessa des de la regidoria de participació és que tot l'argumentari, tant d'una banda com de l'altra, com de la mitja, com de la que no, estiga present. Per això el primer debat no va ser en tots els representants polítics. Per això el primer debat va ser un mix entre representants institucionals, inclòs el senyor Serafín del PP, perquè tenia un perfil molt interessant, exalcalde, expresident de Penya Taurina, i ara en la posició, vull dir, tenia un perfil meravellós. I ahir en 6 persones van desplegar molt bé l'argumentari. Ara entre els partits polítics, vull dir, l'interès de la regidoria de participació és promoure aquesta reflexió conjunta. El senyor Juan li diria que la difusió va ser massiva, perquè no se preocupe de que la informació aplegue o no aplegue. En l'última setmana tirarem el resto per a que se posaran els panels de propaganda electoral i ahir pensarem cartes per a que tot el món tingui informació. Tindran la informació, aplegar un panfleto a cada una de les bústies del poble, per a que tot el món tingui la informació a nivell econòmic i de què s'està votant i de com són les preguntes, no? Que ningú vagi el dia de la votació o el dia de votar i no sàpiga exactament què és el que està votant, ni com ni quan. El que passa és que no podem fer-ho des d'un mes abans, això hem de fer-ho una setmana abans, i en una setmana abans, en un microclima com és el d'un poble, ja n'hi ha prou. Hi ha més coses que m'agradaria dir, vaig dir-les molt ràpidet, ¿vale? La transversalitat a la que s'ha referit antes Josefina me pareix molt interessant. És a dir, ningú partit se defineix perquè tots els seus simpatitzants i afiliats siguin o bé taurins en bloc o bé antitaurins en bloc. Això no passa. Això no passa. Per tant, el més intel·ligent és tractar de que el criteri ciutadà transversal, a partidista, se pugui expressar d'una forma directa, perquè a través dels partits mai serem capaços de reflectir això. I precisament l'enquesta que s'ha fet s'ha dissenyat de forma tal que siga capaç de reflectir totes les gradacions possibles d'opinions entre un extrem, que seria el conservar tot com està ara, que és possible que isca,
o que canvi radicalment, que és possible que isca també, però també és possible que isquen unes opcions intermitges que siguin capaces de recollir i se sentir, sentir-se general. Perfecte, després si de cas. Senyor Antonio, vol participar vostè? Sí. Vostè? Vale. Josefina, del Partit Socialista Obrero Espanyol. Primer que tot és que hi ha hagut una intervenció de Navarro que sigueu breus. I recorde que en l'època del senyor Melero, que és la que ha anomenat, era una època de bonança econòmica, que el senyor Melero entonces tenia diners per bous, per vaques, per totes les associacions i per moltes coses. I entonces, pues igual de aquellos lodos vienen estos barros. Entonces no és representativa l'època de Melero, el de Unió Valenciana. Melero de Unió Valenciana, que és el que s'ha no, no, el de Compromís, no, Melero, que era el cuatripartito de Unió Valenciana. I després també dir-li a Serafín que vamos, respecte a la por, jo com a regidora de festes no tinc ningú tipus de por, que ho he demostrat des de Cantrí, que me pareix genial lo de la participació ciutadana, perquè és una manera de comunicar-se la gent que vulgui participar, igual esta primera volta la gent no està molt acostumada a aquestes coses, però a poc a poc s'anem acostumant com en altres països s'està fent i està tenint molt d'èxit. I és una manera de que el poble opine, perquè moltes vegades no se diu les coses ben dites. I entonces jo estic en defensa de la participació ciutadana, que en tot moment s'ha comptat en les penyes taurines, que en això jo en elles m'he reunit diverses vegades, la veritat és que no han sigut massa fructíferes, però bueno, jo crec que en el apropament, després de les nostres discrepàncies i això. Qui vol baixar ara a la plaça de Bous, sí, a torejar? Vostè és un Antonio. Vale. Antonio, que és vers. Sí, lo de activitats alternatives, que ho feia Melero o ho feia el Susun Corda, a mi m'ho dona igual. No m'ho digues a mi, díselo a l'alcalde, senyor Vicent, que l'altre dia pretenia ell inventar-se lo de festes alternatives als Bous. Ja se feia. Que havia pasta, pues havia pasta. Con menos pasta, pues con menos, però que se poden fer. La idea no és que, és que ja s'han fet, és a dir, que n'hi ha idees damunt de la taula. Nosaltres som de participació, vosaltres no, bueno, tots això són discursos banals en els quals nosaltres passem olímpicament. Nosaltres estem per a representar el municipi i representem els votants que ens han votat en una qüestió política clara, que jo encara, si hi ha democràcia, no l'he escoltat. Si és que si està a favor de les vaques o no està, si està a favor del bon volar o no està, si està a favor del bon corda o no està, o comporta, diguem, des que va arribar, el que diga la gent, quan li plantegem a la gent, excepte quan a mi jo arribi a algun acord amb el govern. Per tant, nosaltres des del primer moment portem el nostre programa i en el nostre programa portàvem claríssim que no volíem, i si podíem el llevaríem, el bou en corda i el bou en volat. I sabem en el poble en el que estem, i sabem treballar i sabem fer les coses, i sabem que topetar-se contra un mur és estrellar-se, però sabem treballar i anar guanyant adeptes. Lo de les festes alternatives forma part d'aquesta campanya exactament igual. Inquietud per lo que pensa la ciutadania? Ninguna. Ara, nosaltres representarem a qui ens ha portat a l'Ajuntament, i ja li aviso jo a vostè que vostè portarà al ple totes les dades que vulgui, les seues, no les nostres, perquè nosaltres el que vostè ha dit, i ho ha dit molt bé, és que ens ha comunicat, no que hem participat. L'enquesta és una resolució del govern front a una incapacitat de decisió política en un moment determinat. I front a aquesta incapacitat, vostès tiren el bou al carrer i que se disquen els veïns per nosaltres. Nosaltres li diem que no, que nosaltres hem arribat allí per decidir. I quan nosaltres li diguem a vostè enquestes sí, però que ho decidisca el plenari. I vostè va dir, no, el plenari no. Jo, la Junta de Govern i l'alcalde. Per tant, el que vostè està plantejant en l'enquesta és el que des de participació vostè o el grup de govern decideix, vostè marca el ritme, vostè publica quan vol les preguntes, vostè decideix i vostè després dirà les dades què va fer. Però ahí no me compte amb mi. Nosaltres ja li diguem que els verds continuarem defensant el bou en corda i el bou en volat, llevar-lo, independentment de lo que isca en l'enquesta. Perquè per això estem en el plenari, per defensar aquestes propostes que el ciutadà
és enviat, no les altres que representaren altres partits polítics, perquè si no això no té sentit. Vale. És una al·lusió directa. No sé. Pues que, m'han demanat la paraula. Ja, m'han demanat la paraula. Va, però sigueu breus i agilitzeu el debat. Vaig ser molt breu, m'alegre de que després de 4 anys pues el govern que antes estava en l'oposició s'ha reunit, tenga que siguen negociacions poc fructíferes en les associacions taurines, perquè portem 5 anys endemoniant a aquestes associacions. Aquestes persones, per ells, que s'emporten beneficis econòmics per casa, com veig comentaris de gent del Partit Socialista, que les penyes es veu que s'han fet milionàries. Cada un té un xalet ahí en Cullera, tots, de tants diners que s'han emportat. És l'atac que li ha fet el govern a les 4 associacions taurines, el govern actual, és descomunal. I més, clavant-los en l'enquesta que els han clavat. Perquè al govern d'ara li agrada fer-ho tot per escrit i fer-se la foto. Però als governs anteriors, no sols el meu, els anteriors, les coses se raonaven en la taula. Entonces, la contraprestació per a no tindre que pagar la part proporcional dels costos dels bous per la nit de l'utilització de les penyes taurines és treballar gratuïtament per a l'Ajuntament. I això és el que fan aquestes associacions, que seran de les poques associacions que estan cap per mans en l'Ajuntament, perquè moltes reben subvencions directes i moltes realitzen espectàculs que es costa a l'Ajuntament enviar personal per a muntar el que siga o per a fer el que siga. Entonces, aquestes 4 associacions porten 5 anys endemoniades per al govern. Entonces, me pareix lamentable que en una enquesta ciutadana fiquen si les penyes se tenen que pagar la plaça de bous o no se la tenen que pagar. Ja ho expliqué en l'anterior debat. Aquestes associacions taurines se ho paguen i en creus. O anem a traure el cost de cada festa a cada associació cultural d'este poble en cada acte que s'organitza i després li anem a passar la factura. A les associacions esportives li anem a passar la part proporcional d'utilitzar el poliesportiu. A les associacions festeres les anem a passar la part... O sigui, me pareix lamentable. Moltes gràcies. I estic parlant de l'enquesta també. Molt bé, molt bé. Juan, de Ciudadanos. Sí, gràcies, Jesús. Volia comentar-li... per el que ha comentat antes Salva Mestre, que estàvem estrès en... que no estàvem per la participació ciutadana. Jo tinc que dir, o que en este grup, o en este tipus de participació, pues aclarir-ho, jo vull aclarir-ho, que per supost que estem. En este cas, en el tema de les festes o dels bous, pensem que és innecessari, que l'únic que pot fer és separar. S'ha comentat de la transversalitat en els partits, que n'hi ha afiliats o simpatitzants o votants que estan a favor i que estan en contra dels bous, per tant, el que s'està demostrant és que no sé per què hem d'entrar en aquest debat. Si n'hi ha qui li agrada que ho disfruti i qui no li agrada, doncs que no vagi. Perquè, ja ho han dit, en tots els partits n'hi ha d'una banda o de l'altra. El que sí que volia comentar és que sí que estem a favor de la participació, per supost. De fet, jo quan ha vingut esta nit així pensava que també anàvem a parlar de l'altra enquesta que es va fer, que és la dels casals, que pareix que és tan important que és la que està en el carrer. Ara no sé si... ara no estarà en el carrer la dels casals perquè jo crec que la gent no sap, la majoria, ni que se va fer una enquesta sobre els casals. En el seu moment hi hagué molt de jaleo en els carrers. Hi hagueren manifestacions, hi hagueren firmes per a enderrocar o que no se tirara avant el del parque. I hi hagué molta mobilització ciutadana. I en aquest cas, per exemple, ni s'està debatint ni s'està fent publicitat. I si sí, per nosaltres sí que seria un bon debat, però bueno, no és el cas en aquest moment. Jo esperava que sí, però bueno. I l'últim, que des de Ciudadanos, per supost, estem a favor de les tradicions, volem continuar en aquestes festes, que se poden millorar, que se poden canviar, que se poden afegir, per supost, no estarem en contra. Però el tindre que decidir el que una gent es decante per una banda o per l'altra per a prohibir, no estem nosaltres per a prohibir, qui ho diga, per el que estàvem comentant, no anirà
i el cos que tinga, pues, igual que tenen altres festes, que tenen altres actes, i no crec que tinguem que fer aquest enfrontament entre els veïns, perquè en tots els partits i en totes les associacions està, i no crec que n'hi hagi conflicte. Des de Ciudadanos tenim que estar més a favor dels bous, més, no tan a favor, però això no crea ningú conflicte. Llavors el que no voldria és que això també arribarà al poble. Moltes gràcies, Juan. Vicent Ferri, de Compromís. Sí. Després vas tu. Val, bé, el jo... que jo vull que és que... Hi ha sí, que n'hi ha és que un poc de confrontació, val. Bé, jo m'he anat apuntant... Sí, no, que vos defensau, vos estigueu defensant-se cadascú bé, des de la seva posició. S'han dit diverses vegades que no n'hi ha debat al carrer. No, sí que n'hi ha debat. Així tots tenim una posició sobre el toro de la vela. Tots pensem... Ai? A què no existeix? Que no es tiraven cabres dels campanars? Que no es trencaven, mataven rates al Puig? Que no es mataven patos a Sagunt? No. O sigui, no n'hi ha res, no? Serafín? Bé, sí, perdona. De la qüestió ètica. De la qüestió ètica, val. La qüestió ètica sí que es fa en les preguntes. La qüestió ètica és, vols bous, sí o no? Vols bous en volat o bous en corda? Es pregunta, això és ètica, simplement. Tu vols que, si tu consideres que això és maltrat animal, optaràs per una opció. Si dius no és maltrat animal, optaràs per altra opció. O sí o no. Després, el debat és ixe. El debat és que la societat, totes les societats estan en debat sempre. Estan debatent-se, estan confrontades. Després, Andrés ha dit una cosa que és prou... bueno, ha dit que ho té una afició i pot fer el que vulgui per mantindre-la. Els bous no es deuen de mantindre perquè n'hi ha una afició. No totes les aficions són legals i no totes les aficions són ètiques. Entonces, en aquest cas, els bous sí que són legals, estem reconeguent-ho. I per això volem fer una consulta al poble. Si no, no tindria sentit aquesta consulta. També se mos ha dit que... Bueno, que lo dels casals, sí, lo dels centres cívics és molt important també. I esta és la primera enquesta. És la primera enquesta, ja en farem més. La primera, consultem els bous, consultem els centres cívics i després ja se n'aniran fent. S'ha fet un mecanisme per part de Salva Mestre, s'està fent un mecanisme per a que un grup de persones puga presentar altres referèndums o altres que facin altres referèndums o altres enquestes. I, bueno, Serafín mos ha citat que les penyes no s'han fet milionàries, no tenen apartaments en Cullera, però no ho sabem, volem un poc més de transparència. Un poc més de transparència, ja que si no ho tenen no n'hi ha problema en mostrar els comptes, com a totes les associacions. No, home, si van a rebre subvenció municipal, jo crec que és just que ens diguin en què es gasten diners. Òbviament, inclús jo diria més... La part econòmica, doncs... Pues això. La part econòmica jo diria dues coses. Mira, moltes vegades estem discutint... Bueno, s'està parlant sobre la idea de que els bars de Silla estan... És 8 dies de bous, tenen molts beneficis econòmics. Però després, jo conec bars que tanquen l'hora de migdia per no tindre jaleos. I els bars de Silla no són els únics comerços locals, òbviament. Si passes per el carrer de València, deixes de la plaça, ni entendes roba, ni en bancs, ni entendes de sabates, això s'estona igual, que n'hi hagi en bous o no. És més, crec que és contraproduent inclús per a alguns comerços d'estos, que no va la gent. En el moment que n'hi ha bous per allí, els 4 dies ixos, no n'hi ha gent, no van a comprar-los. Bé, els bars guanyen diners. I després vull fer un comentari sobre la durada de les festes. Bueno, podem fer... L'enquesta pregunta que si 2 dies, que si 4 dies, que és més de mitja setmana, i que 6 o 8, que seria una setmana llarga o una setmana curta. I és això, i cadascú que vote en quant a la seva idea. Moltes gràcies, Vicent, de Compromís. Andrés.
breu, sintètic. Una afirmació que és evident ja és que el primer incompliment d'aquest nou equip de govern ha sigut el referèndum dels casals, perquè se tenien que votar, què fer, o plantejava el referèndum sobre els tres casals, i en un d'ells ja ha pres una decisió i ha demostrat l'equip de govern que no li fa falta el referèndum ni la participació ciutadana. Prenen decisions i fan el que creuen convenient en cada moment, siga millor o siga pitjor. En aquest cas, pues, pot ser que en el futur siga pa millor, però ha sigut el primer incompliment. No han respectat aquesta promesa que feien, que era la de referèndum per als tres casals, perquè en un d'ells ja s'està projectant un projecte. Això per una part. Després, per l'altra, pareix que estem plantejant el debat així entre taurins i no taurins, no? I el que estem parlant és de bous al carrer. Quan parlem de bous al carrer, entenem que bous al carrer no manifesta ningú maltractament a l'animal, no? Els bous al carrer no manifesten ningú maltractament a l'animal, ja que podríem comparar aquest tipus de maltractament al de passejar a un gos per el carrer, nugat en una corretja i tapat la boca en un bossal. Per tant, jo crec que és més maltractament tindre que posar-li un bossal, un xip, i portar-lo en una corretja estirant a un gos que deixar passejar a una vaca per el carrer, no? Per tant, és un debat que esteu ja, com si diguem, espentant cap a altres llocs que no és el que mos porta així. Enfrontament? Per supost que ha hagut enfrontament. Molts comerços del poble que s'oferien en anys arrere a col·locar els cartells taurins, els cartells de la Setmana Taurina de Silla, i que col·laboraven obertament en les penyes taurines del nostre municipi, avui en dia han donat la negativa a les penyes taurines per a què posen els cartells en els seus comerços. Ja n'hi ha un enfrontament, i sí que s'ha creat un debat, però un debat en negatiu, un debat que no és constructiu, que és destructiu, perquè està destruint el que és l'essència de la convivència del nostre municipi. I per ahir sí que nosaltres no anem a passar. Perquè, i acaba així, perquè si tenim que marcar prioritats, marquem de prioritats sobre una de les prioritats més importants per al nostre poble, que seria la creació d'empleo. En el nostre poble tenim enginyers, tenim empresaris, tenim economistes, plantegem un referèndum sobre unes propostes de què farien ells per a crear més feina al nostre poble, i d'aquesta manera podríem millorar les condicions de moltes famílies que ho estan passant mal, i no prioritzar temes tan banals com puguen ser estos, que només que se demostra que enfronten els nostres veïns. Moltes gràcies. Valentín, d'Esquerra Unida. Espanya 2000, que este govern hagi decidit construir una biblioteca en un centre cívic és un problema, però bueno, és una decisió d'este equip de govern. I per a nosaltres, quan se planteja i se diu que no hi ha un debat en el poble, jo crec que és fals, sí que hi ha un debat, no? Per això el Partit Popular, inclús la Generalitat, va impulsar la llei de les senyes d'identitat, no? I la resta també dels partits portem en el nostre programa una sèrie de compromisos que arrepleguen aquest debat que es troba en el carrer. Els Verds poden trobar en el seu programa el compromís d'estar en contra del bo embolat i el bo en corda, i automàticament també és de veres que Esquerra Unida manté en aquest programa el seu compromís d'eliminar el bou en corda i el bou en volat. Per tant, sí que està el debat, perquè d'alguna manera sí que s'arreplega un posicionament per la resta dels partits. Si fos per Esquerra Unida, pues si fos per Esquerra Unida, nosaltres automàticament, si governarem majoria, nosaltres no tindríem ni bou en volat ni bou en corda. I ho diguem per la coherència del nostre programa, i no crec que sigui ninguna sorpresa per a qualsevol persona que pugui escoltar el que ara per part d'aquest portaveu se pot estar d'ací plantejant. I sí que és de veres que nosaltres és una sessió que hem fet des del govern i en aquest debat que s'ha tingut, no? A l'hora d'admetre l'enquesta i mantindre des de l'enquesta preguntar si se vol el bou embolat i si se vol el bou encordat. Quin és el posicionament d'Esquerra Unida? Automàticament, pues, tornarem a repetir que Esquerra Unida va fer campanya i se va posicionar clarament per, d'una forma, que isca de forma majoritària, d'una forma, l'eliminar el bou en volat i el bou en corda, per tot aquest argument que s'ha donat també en la primera intervenció. Gràcies, Valentín. Salva Mestre, vostè.
que té un poc de treball ara per contestar algunes preguntes, algunes al·lusions. Siga breu, si us plau. Tot el que jo puga. Moltes gràcies, Jesús. Anem a veure. Jo el que lamente, i així s'ha vist, perquè el primer debat que es va promoure des de la regidoria de participació va ser en un mix entre persones de la societat civil i alguns representants polítics, perquè el risc precisament d'aquest tipus de debats en sols representants polítics és que això se convertís pràcticament en un pleno on es comencen a tirar-se trastos uns dels altres, no? Entonces jo així he rebut atacs directes del senyor Navarro i del senyor Andrés, que ara vos contestaré, però jo crec que no era l'objectiu del debat, val? Quan el senyor Navarro diu, sol deixinar ràpidament, que la regidoria de participació pren les decisions que pren sense consultar a ningú, a mi me pareix un poc contradictori, perquè si se m'està fent la crítica de que el govern no pren decisions i que li demana a la gent, ara me diu que no ha de prendre decisions, que li ha de consultar a ell, no? Entonces, bueno, mos aclarim o no mos aclarim. És a dir, la regidoria de participació té una responsabilitat en organitzar l'enquesta, en dissenyar-la, i ho fa segons considera el més adequat, i ja està. I en aquest procés intenta incorporar a tots els agents socials i polítics de la millor forma possible. I quan, bueno, és que no vull entrar, això no és un pleno, Navarro, sinó que no te vaig a contestar a més coses. Ara bé, el que sí que vull també desmentir és el tema del que diu Andrés, de que s'ha incomplit un compromís electoral. Vaig a profunditzar un poc més que Valentín. I és el fet de que el problema d'ahir és que va vindre una subvenció de la Diputació on no tenien temps per a fer ningun tipus de procés participatiu, era molt ràpid i van tenir una proposta de l'equip tècnic que ens va aparèixer a tots meravellosa perquè solucionava tres o quatre pardals d'un tir, i tindre una biblioteca en un edifici més ampli, més modern, en una, que te puga ampliar horari de tot el dia, varen veure que era eixir guanyant per tots els costats, i a més se cobria una demanda dels jubilats que no tenen suficient espai per a les seues activitats per una banda, i també ampliaven espai d'emmagatzemament d'emmagatzem en un altre lloc o per a altres coses, en fi, era una quantitat de coses que se mataven per un mateix. Que jo com a regidor de participació vaig dir, vale, esta me l'enfunde perquè realment no tenim quasi temps i bueno, pues un casal ja està clar que són molt beneficiosos per al poble i els altres dos el sometrem a consulta, per tant, això és fer una demagogia i és, en fi. A lo que vaig a, lo que sí que vaig a fer és una cosa, i ja me centre en la qüestió, vale? Aclarir una cosa, dins del govern, perquè efectivament som un govern pluripartidista i com bé ha dit Valentín, les posicions no necessàriament són en tots igual, això és evident. Dins del govern també n'hi havia, sobretot del PSOE, que diuen que tenien que fer un plantejament de festes alternatives, no? I jo sí que com a regidor de participació vaig dir, bueno, anem a fer un plantejament d'intermig, anem a fer una nota preliminar en la que se dirà que el pressupost de festes no se veurà alterat pel resultat de l'enquesta, és a dir, que els mateixos diners que pugui haver en la partida de festes s'invertiran en festes, encara que no siguin bous, serà en altres esdeveniments, altres actes lúdics de qualsevol tipus. El problema, que ara se critica que no se planteja un model alternatiu de festes, el problema és que si hagueren plantejat el model alternatiu de festes, hi hauria qui diria, no, és que des del govern aneu contra els bous perquè esteu oferint el que fareu en contra dels bous. Així el tema sempre és criticar-ho, en contra de veure que el que s'està intentant ser és impecablement democràtic, per a que no parega que des del govern s'està volent influir en ningú sentit. Les preguntes són àmplies, plantejades des de la major impecabilitat possible, i en aquest plantejament també s'ha intentat ser impecable, és a dir, els diners per festes no se van a reduir, que ningú tinga por en això, i al mateix temps s'està dient que aquests diners se seguiran gastant per als diners lúdics i qualsevol actes d'altre tipus, per tant, que a veure si s'entén bé la postura, que després serà criticable, però que s'entenga bé. Per a respondre ja molt directament al posicionament de si en democràcia. A veure, si en democràcia, àmpliament parlant, està situada en un compromís molt fort en el pas d'un paradigma representatiu a un paradigma participatiu. La democràcia fins avui en dia s'ha entès d'una forma molt representativa i això és una democràcia de molt baixa densitat. La idea és veure si podem incloure cada vegada més a la ciutadania en les preses de decisions. Això és passar a un model de democràcia participativa, on tens que veure quins mecanismes desplegues, de més alt perfil, de mig perfil o de baix perfil. Ja, jo quan ciutadans diu que està a favor de la participació, dic sí, probablement estic a favor de la participació, però n'hi hauria que veure si en qüestions d'alt perfil o de baix perfil. En aquest cas, pareix que la d'alt perfil no li pareix massa bé a ciutadans en una qüestió d'aquest tipus, que jo crec que té una importància molt gran a nivell de poble, com ja s'ha dit. El posicionament de si en democràcia, per tant, és respectar aquesta transversalitat. Respectar aquesta transversalitat sent conscient de lo que he dit abans, de que hi ha una progressió molt clara al llarg dels últims segles en les societats modernes occidentals, d'un respecte a la protecció dels animals cada volta major.
El tema està en que com poden tindre canvis sòlids? Els canvis sòlids no se poden tindre anant a les braves. Jo feia la broma en l'últim debat de que Serafín del PP el que vol és que decidim a les braves que lleven més bous, perquè així ell troba que serà més fàcil tornar a posar-los. Jo recorde el dia antes de les eleccions, no, el dia de les eleccions, a peu de urna, acaba en seguida, Jesús, a peu de urna va vindre un senyor i va dir: "Tu vas en la papereta sin democràcia. Aneu a llevar els bous?" Jo li vaig dir a este home: "No, o sea, sin democràcia no llevaràs bous mai en la vida si no és mitjançant una enquesta popular, perquè són conscients de lo delicat que és la qüestió. Per tant, no anem a trair a tota la transversalitat que n'hi ha inclús en democràcia. Ara bé, són conscients d'aquesta evolució de la consciència col·lectiva i són conscients de que l'única forma de que siga sòlid té que passar a través de processos de deliberació col·lectiva, de reflexió conjunta. Si se decidís algo a les braves se torna cap arrere. I ser responsable en aquesta evolució de la societat és precisament profunditzar en els mecanismes de democràcia directa que permeten una profundització democràtica i una major cohesió social." I acaben això, Jesús, per favor, si, perquè està tan emocionant-me. Acaben això. S'està dient que això confronta a la gent. Bueno, és que precisament Jesús estava antes dient: "Jo busco la confrontació." Per què buscava la confrontació? Perquè és el que permet que tot l'argumentari estigui damunt de la taula, perquè és el que permet que puguem aplegar a posicionaments de comprensió mútua. I a mi aquesta anècdota m'encanta. Quan vas fer el primer debat de tots que van fer a la Marchal, que va vindre Ciutadans, hi ha un moment on els taurins joves veure que se plantejaven un exemple de lo que és aquesta comprensió mútua. Se'ls va fer un plantejament del segon tipus: "Si voleu fer sostenible la vostra festa èticament, seria molt aconsellable que introduïreu elements de respecte als animals, de forma que els animalistes no tinguin tants elements o cap per a criticar la vostra festa, i aleshores podríeu disfrutar dels bous i dels espectacles taurins molt més temps, no?" Entonces, bé, jo crec que la posició de democràcia ha quedat prou clara. Molt bé, moltes gràcies. Sí. O si me dicen sí. Serafín, va a demanar la palabra. Bueno, a ver si a la próxima pregunta, a la próxima vez que Antonio te pregunte si estás a favor o en contra de Baus, a favor del Baus ambulato o no, li contestes de veres, perquè ara ja veig que sí que eres polític. Has estat 5 minuts parlant i no has contestat res de lo que t'ha demanat el senyor. És molt senzill dir: "Sí, en democràcia, vol Baus, no vol Baus, vol 4 dies, vol..." És tan senzill com això. Si és que la pregunta és molt senzilla, vostè no ha volgut contestar. Ha tirat valor fora i ja està. Bé, per lo que deia el senyor Ferri del tema de l'enquesta, de que si votes no vols volgut en corda, estàs defensant els animals, això no és cert. O sea, que uno conteste en una enquesta que no vol un bou ambulant no vol dir que defensa els animals. Vol dir que no vol bou ambulant. Per què? Pues per molts motius dels quals nosaltres, ni jo ni tu, saps. Perquè potser pot ser que li doni por estar sentat en el parc i si n'hi ha un bou embolat en el carrer, i potser diu: "Pues no el vull", per exemple. O sea, no vol dir, no fique vostè en un sentit o altre coses de la gent que vostè no sap. Vostè, si a vostè no li agrada perquè pensa que és maltracte, pues diga: "Jo no", però no fique en boca de la gent coses que no és de veres. O sea, una enquesta, és que una enquesta se pot interpretar de mil maneres, una vegada isquen els resultats. No sé, per això li dic. I després, ara ja li parlo més de penyista que de portaveu del Partit Popular, informen-se vostès, i per això es dia que vagin a parlar en les associacions taurines, perquè les associacions taurines, quan recibixen diners de l'Ajuntament, presenten els comptes a l'Ajuntament. I això ho han fet fins al 2011. Això ho han fet fins al 2011, sí. El que passa és que ja es dic que vostès són un atac continu a les penyes taurines i a les associacions taurines. Entonces, quan tu no parles, de què parlar en propietat. I les penyes taurines, al igual que el baloncesto, el futbol, tots els clubs que rebien subvenció de l'Ajuntament presentaven el model a l'Ajuntament. Igual que totes, igual que totes. Entonces, informes antes de parlar i informes antes de demoniar a aquestes associacions. Ara, quan no reben diners de l'Ajuntament, evidentment no presenten el compte. En el moment que presenten que cobren un euro, en el moment que cobren un euro de l'Ajuntament, com a mínim per llei, tindran que presentar-ho. Perquè ja li diré en privat perquè algunes associacions no han volgut cobrar subvencions. Moltes gràcies. Vull que anar... Sí, després, vull que anar a un terreny més neutral. Bueno, gràcies per dir que soc neutral.
No, neutral me referís que para cambiar de terci. Yo vaig a la meua. La meua és la pasta. Jo estic molt preocupat pues, perquè la meua regidoria té molts pocs diners per a mantindre la festa dels bous. I això, això és la pura veritat. Jo estic a favor dels bous, personalment. Vull que els bous al carrer, vull tot, però el que no pot ser és que per part de les penyes taurines, en 10 col·laboradors, que comptant les hores són dos jornals, dos mesos, 2.000 euros. Són 33, sí, comptant les hores, 4 hores al dia, per 10 col·laboradors, 40 hores, per 8 dies de bous, 320 hores. 320 hores, més o menys, són pues, dos jornals mensual. Fiquem que 1.000 euros, que 1.000 euros, ja volguem molts cobrar 1.000 euros, 2.000 euros. Jo volguera dir que és que les festes costen en total 33.000 euros. És que jo no, si es tinguera, però ni en cap de dubte que més gasta i tan a gust, sobretot en els bous al carrer. Però el que tampoc ens he vist és que les penyes taurines tenen els xiringuitos al carrer. Això és una competència desleal als bars. Després, per la nit, utilitzen i cobren entrar al poble. I la paga, i la plaça la paga el poble. Entonces, ahí n'hi ha unes xicotetes coses que mos tindrem que assentar, que estic a la disposició de totes les penyes taurines per assentar-mos a raonar com gestionar este tema. Perquè la veritat és que jo en la meva regidoria no tinc aquests diners. Ni crec que Diputació me vaig a donar els diners per fer-la. Entonces, és un problema que tinc i que el tindré que raonar en ells, perquè és que tenim que solucionar aquests problemes, això és... Cristina, jo voldria saber, d'aixòs 33.000 euros, el desglose per les festes. On van? Sí, ja. 10.000 la plaça de bous. El metge, almenys 80 hores crec que és el que el firmi l'altre dia. L'ambulància, 3.000 i pico. Seguro, 3.000 i pico. Cada corro de matí de baquetes i de vesprà, 400 euros cada volta que hi ha paquetes. Engloba el seguro engloba tots els incidents que puguen afectar les persones i a més béns mòbils. Va sumant, va sumant. Les barreres, el personal, tot això va sumant-ho i són 33.000 euros que li costa a l'Ajuntament fer els 8 dies de bous. Molt bé. Entonces ja és qüestió de diners. Per mi el problema són els diners. Ja estem centrant un poquet el debat en algo important. Col·laboradors, a mi un país perfecte i jo els necessite, però si volen mantindre la festa tindran que col·laborar en algo més. Altres associacions es reben subvencions, però en les falles fan uns playgrounds en la plaça i no cobrem entrar, per dir un exemple. Però claro, si després i he intentat a veure com negociar això. No, fins ara no hem mai si fructífera les reunions en ells. Espere, espere que isca bé, perquè has estat de regidora per 4 anys i jo espere que isquen els bous, sobretot els bous al carrer. Moltes gràcies, Vicent Ferri. Sí, és simplement per al·lusions a Serafín. Ell no sap el percentatge de gent que vota sí o no i els motius per als que vota. O sigui, si jo he defensat... Sí, però jo he defensat que molta gent ho votarà per qüestions ètiques. Compromís té dur també en el seu programa que no el vau en volat i no el vau en corda i la majoria de gent pues, votarà per qüestions ètiques. Després, en quant a... ens ha dit que fins al 2011 presentaven presentaven els comptes a l'Ajuntament. De 2011, crec que estem ja en 2016. Ahir n'hi ha 5 anys. Ara, ha dit una cosa, crec que ho he intentat explicar, crec que ha dit que és perquè no cobren, no reben ninguna subvenció, però com us ve molt bé ha explicat Josefina, en espècies reben i molt. Ai, molt. El metge, el segur, la plaça, que fins ara l'ha pagat l'Ajuntament. Entonces, jo crec que ahir... de no rebre subvencions, sí que reben en algo, en espècies. Va, això... Molt bé. Antonio, desvers. Quan preguntem són 24 o 25.000 euros, quan escoltem números són 33.000. Nosaltres preguntem, ens agradaria saber des de sempre, i aunque ens hem fet els números, quan es costa una processió? Quan? Perquè és una festa religiosa també, quan costa? I a lo millor està...
de vegades per 6 o 7.000 euros, perquè van subvencionar activitats, colles i demés. Que a lo millor també podria... Podries haver... proposar una fer una proposta? Ja, no, per a, però no, per a... no, no fan cas. No, no fan cas. No, fan cas. No. Nosaltres... No, siempre hemos preguntado por cuánto costaban las velas de la procesión, ¿por qué las teníamos que pagar? Pasa que ahora no lo entendemos ni lo entenderemos nunca, en y menos en un gobierno que se dice de progre. No, sí. ¿Cómo que no? Si tú estás haciendo... Tú lo que estás haciendo es plenos. Bueno, va, agiliseu, agiliseu. Mira, estamos hablando de vacas, ¿no? Y te hemos preguntado, y le han preguntado a Ciudad Democracia que pensaba de las vacas y no lo sabemos. Ahí son lo triste, ahí son lo triste. A Esquerra Unida no se lo han preguntado. ¿Has visto? Lo tenían clarísimo. Lo tenían clarísimo qué pensaba, ¿vale? Pero de qué porta la participación, por eso no se la creguem. Por eso no se creguem la encuesta, ¿vale? Es porque no val para res. Mira, para lo que val es seguramente para lo que estén fent vostès de mala manera, que es de mala manera y seguramente sense intenció, que es posar la picota y hablar paraules que a lo mejor después le costen algún disgusto per a les associacions. Quan estem en el esteu, vostès en el govern, i deberían de tindre més mesura a l'hora de dir totes aquestes coses. Perquè, mira, nosaltres portem molt de temps a l'oposició i no tinc ninguna bronca en les penyes i mira que li diguen coses de les vaques i aquestes coses. ¿Vale? Lo que sí li volien dir és per què nosaltres no se creguem l'enquesta. Per una raó molt senzilla. Done lo que isca l'enquesta, a nosaltres ens donarà exactament igual. Perquè per a nosaltres el maltracte animal no se posa a votació. I demà hi serà el que vulgui, i vostè el portarà al plenari. Això sí, perquè jo li vaig dir que vostè no ha volgut portar això al plenari. Però si estan dubtes, jo me veig en el plenari, vostè portant al plenari, que se digui al plenari el que vostè no s'ha atrevit a decidir. Nosaltres li continuarem votant igual. La pena de compromís és que hi haurem segur 4 en l'última votació, por lo menos eran 4 votos en contra o a favor de que se llevaran el bon cuerda y el bon volat, y no me va a haber un voto, podía haberlo fet. Y la última. Antonio. Bueno, pues si después ni alguna coseta, parlem. Después si tienes alguna coseta o apuntes y dius. Si está... sí. Valentín, d'Esquerra Unida. Yo ahora también parlaré como a regidor de cultura, también tocando un poquito de la vessante económica a la que estaba a hacer referencia. Nosaltres, des de la regidoria de Cultura, que jo crec que s'està d'una manera reconeguent per part dels nostres veïns que hem aconseguit treure la cultura al carrer, perquè pareixia que la cultura en este poble estava en la clandestinitat, no? El que també s'ha de plantejar d'alguna manera, no? És quina societat nosaltres estem fomentant. I clar, quan nosaltres fem una comparativa de dir que una setmana de bous costa 30 o 33.000 euros, quan en aquests moments de l'activitat, en l'activitat cultural que nosaltres estem fent, la partida pressupostària que té la regidoria de Cultura de Memòria Històrica arriba a 20.000 euros, aleshores, des del meu punt de vista, hi ha un problema de la societat que nosaltres estem plantejant. Per tant, sí que és necessari treure aquest debat i que la gent d'alguna manera tinga tota aquesta informació, perquè tenim tota una regidoria de cultura que per a treballar un any treballant en base a un pressupost de 20.000 euros quan en una setmana de bous s'estan gastant 33.000 euros. Juan, de Ciudadanos. Sí, vaig a ser molt, molt breu. L'únic que volia comentar era respecte a lo dels 33.000 euros. Se m'ha quedat un dubte perquè al principi de les intervencions s'ha dit que no se va a baixar ni un euro. I ara pareix ser que 33.000 són molt i com és massa diners n'hi ha que reduir-ho, que se quede clar si se va reduir o no se va reduir, perquè a mi se m'està creant aquesta ambigüetat i m'imagino que la gent que ens escolta també. I l'únic que vull dir és que nosaltres, per supost, que volem participació ciutadana, hasta el nivell que faci falta, però una participació en positiu, una participació que no consistisca en prohibir res, que siga en positiu per aconseguir coses, no per a prohibir. Ya está, gracias. Andrés, de España 2000, breu. Bueno, pues ya tenen vostès, els veïns de Silla ja tenen el resultat de la encosta ciutadana i de les votacions que té que impulsar el nou equip de govern en l'àrea de participació ciutadana. Ho ha dit la regidora de Festes, ha dit que se van a reduir els dies de bous i el més segur que no hi hagi cap plaça, perquè ja ha dit
que aquests diners no estan, que aquests diners no estan i que aquests diners no estaran en la partida per a gastar-se-los en festes, que li agradaria, sí, però no van estar. No cal ja que vagin a votar perquè ja ho ha manifestat obertament, no van haver diners per a la plaça de bous i no van haver diners per als 8 dies de bous. I ho ha dit així allà i això és la interpretació. Això és la interpretació. I què passa? Que entenem que es deu de valorar la paraula composta de festes alternatives, però el que vostès van a practicar en aquesta encosta ciutadana, que ja no és una encosta perquè ja té un resultat, és festes eliminatives. Eliminaran unes festes que estan a gust de molta gent del nostre poble per a crear-ne altres o posar-ne altres en el seu lloc. No és alternatiu, és eliminatiu, elimines per a posar-ne unes altres. Entenem que el conflicte ja està servit, que el resultat també està dit, l'acaba de dir ara mateixa la regidora, i per lo demés, pues, dir-los als veïns de Silla que quan la regidora diu que no té diners en la partida de festes, no tenen ni aquests diners perquè no volen. Si volgueren fer una modificació de crèdit, igual que han fet en altres ocasions, i que aniran fent en moltes més ocasions al llarg d'aquest exercici i de la legislatura que es porta ara mateixa entre les mans, pues, ho faran i tindran diners per a lo que vulguin. I tindran diners per a aquestes festes alternatives que estan dient ells, però no tindran diners, com bé ha dit la regidora, per a aquesta plaça de bous. Salva, breu però fort. Ho has dit, no? Ja. Ja dit. Jo seguís lamentant que este debat s'ha convertit en una espècie de pseudopleno en el que tot val i ja està. No? A veure, la valentia està en deixar parlar a la gent. I el que la gent, o sea, lo que així s'està dient com a confrontació, l'únic que va generar és més sentiment comunitari. Perquè quan tu discutixes amb algú, acabes enriquint-te de l'argument de l'altre. Això és així, per això n'hi ha tota una vessant filosòfica que és l'ètica deliberativa, Serafín, pots mirar-ho en internet, Habermas, Apple, etc. L'ètica deliberativa se basa en aquest principi molt senzill, és que quan tu discutixes amb algú t'enriquixes, i l'exemple antes d'anar a marxar està molt bé, t'hauries de repente... Jo recorde que feien aixina com dir, bueno, entenc el raonament almenys, no? Jo vaig a votar igual que votaré, però almenys entenc aquest raonament que m'estan fent de que la meva festa que a mi m'agrada, potser la puc fer més sostenible èticament per a qui la considera no ètica, per als animalistes, i això és molt interessant. Per tant, torna a repetir la posició de Gent Democràcia. Si en democràcia no està en contra dels bous, si en democràcia està a favor del respecte animal, i constata aquesta evolució al llarg de segles, l'única forma de que se vagi solidificant és a través de processos deliberatius de reflexió conjunta. I se respecte als animals que es creixen i que en Gent Democràcia majoritàriament se respecta, a pesar de que evidentment en Gent Democràcia n'hi ha taurins, però n'hi ha taurins que també se replantegen que les festes han de repensar d'altra forma, que potser n'hi ha massa dia de bous. Vull dir, n'hi ha una pluralitat ahir des de Gent Democràcia que almenys sí que coincideix en dos aspectes. Una, repensar el model de festes. Dos, el respecte als animals és un principi que s'ha de reforçar des de la societat i veure això com ho articulem en un replantejament de festes. Gràcies. Sí, gràcies. L'última paraula. Sí. Sobre el tema este, que vaig a plantejar una altra pregunta per acabar. Si pots, sí, contestar. Dir-li al senyor Salvador que no s'aclari res, com és habitual, i després pues, recordar-li al govern que de les festes taurines viuen moltes associacions que no són taurines. Llavors, senten a tots en la mateixa taula. És que continuen endemoniant a les mateixes associacions. I jo no sóc de clavar a més associacions pel mig, però se ho recorde que n'hi ha més associacions, que aquestes sí que se ho emporten, i tampoc reben comptes a l'Ajuntament. Tampoc reben comptes, al igual que totes les associacions d'aquest poble que no recibeixen un euro, no li presenten els comptes a l'Ajuntament. No endemonia uns i altres es faig a sants. Tots en el mateix perol. I ja li he dit que no tenim ningú problema en ensenyar els comptes, és que estem en les associacions, perquè no tenim res que amagar. I si vostè vol veure-ho en seguida, un any s'apunta i es veu. Si és que no hi ha ningú problema. En qualsevol associació d'este poble, que no li s'amaguen a socis, que vostès es pensen que la gent taurina és del Partit Popular, i la senyora regidora de Festes ho ha dit, que en el seu partit
n'hi ha gent que li agafarà pocs també, però a l'hora de la veritat vostès se pensen que el Partit Popular està darrere de les quatre associacions taurines, ja ho vaig dir en el plenari anterior i l'alcalde m'ho corroborà. Entonces, llévense part de l'est del cap i actuen i facin el que tinguin que fer. I com bé pues, ha dit el senyor Andrés, pues, tindran diners durant aquest any per lo que voldran, perquè durant aquest any veurem modificacions de crèdit al llarg de tot l'any. Bé, jo crec que el tema sobre espectacles taurins és que anem a acabar-lo. El tema d'espectacles taurins, perquè l'enquesta popular és sobre espectacles taurins i l'ús dels centres cívics de Silla. A mi m'agradaria acabar el debat que cadascú sobre els centres cívics que me parlar un poquet. Vos pareix, Valentín, pots començar? Ah, bueno, dona igual. L'enquesta és sobre espectacles taurins i l'ús de centres cívics a Silla. Com d'aquest tema no l'han tocat, m'agradaria que el tocàreu. Sí. Dos o tres minuts cadascú. L'ús de centres cívics per a Silla. Finalitzar. Andrés, per a finalitzar. Per a finalitzar, bueno, en primer lloc, per a finalitzar el que era el debat anterior, diré que les festes de Silla, les festes de bous de Silla, són... Sí, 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 però vaig ahí, és per a finalitzar. Tornaré a començar dient que han posat entre tots una espècie de coartada i excuses, no?, sobre el que ha sigut el primer gran incompliment de l'equip de govern, que segue traure a referèndum un tema que sí que podia ser d'importància rellevant per al nostre municipi, com era el tema dels tres casals cívico-socials. Però el mateix equip de govern que ha incomplit ixa seva promesa, ha sigut el primer gran incompliment d'esta legislatura, sap de sobra que fer en els casals no està a l'abast de lo que vulgui cada llei que se faci. N'hi ha una llei que regula en quina situació està cada casal i què es pot fer en cada casal. Nosaltres, pues, evidentment, aquells que estan en la zona verda, ho vam manifestar ja, perquè això seguirem projectes del Pla Zapatero, en el qual nosaltres ja estàvem representats en l'Ajuntament de Silla. Nosaltres vam manifestar que sí que estaríem a favor de tres casals, de la construcció de tres casals cívico-socials per a donar un ús associatiu al nostre municipi, però no en alguns d'ells on s'estaven col·locant ja de forma il·legal i s'estava vulnerant una zona verda que per a nosaltres era de vital importància i essencial en el nostre municipi, com podia ser, per exemple, el del parc de Silla, no? El parc de l'estació, el parc de Silla, el conegut ja, el parc de l'estació, que crec que també va ser la construcció de algo per a crear un enfrontament social que no ajuda a construir una millor convivència entre els veïns del nostre poble, sinó a posicionar a molts veïns en contra de decisions de govern, en contra d'altres veïns, en contra d'una associació que es troba pròxima, una entitat cultural que es troba pròxima a eixe casal i que li volia fer un aprofitament i que també s'ha vist involucrada en situacions farragoses, per dir-ho d'alguna manera, en situacions prou molestes, al veure obligada a sol·licitar eixe centre per a poder desenvolupar la seva activitat i el mateix ajuntament ser conscient de que no li pot oferir perquè està en un lloc il·legal per a fer aquest tipus de desenvolupament. Per tant, nosaltres, per a resumir ja, pensem que el tema dels tres casals ha sigut el primer gran incompliment d'aquest nou equip de govern, que ja facin i diguen el que vulguin, ja l'han incomplit, ja sols queden dos casals en els quals podran decidir i que aquests dos casals en els quals podrien decidir en el referèndum ja no és qüestió de lo que decidisquen els veïns, és qüestió de lo que diu la llei al respecte d'on estan ubicats i en això ens podrà informar molt bé el senyor Antonio Navarro ara després. Juan, de Ciudadanos, per favor. Sí, bueno, gracias. Temps per a poder parlar del tema dels casals. Sí, ho han monopolitzat tot. Sí, bé, jo el que tiré en falta, perquè el que ha comentat és que pense que este era un dels punts importants que se tindria que traure a debat en el poble, que era el tema dels casals, i veig que pràcticament no s'ha parlat
pràcticament no s'ha donat informació. Sé que la pròxima setmana se dirà. Nosaltres, el que són els regidors, ens han dit que pot haver alguna variació, però sabem les preguntes que se van a fer i què és el que se va a triar, però pense que aquesta informació se tenia que donar prou més a tot el poble. També s'ha de donar en compte que les opcions que se donen són les que alguns veïns, a través de Facebook, proposaran a l'Ajuntament. Es va fer una participació, però pensem que no és el més adequat, no perquè siga mal, sinó perquè és curt. Se hauria d'haver publicitat més perquè hi hagués més opcions i que la gent haguera pogut opinar sobre aquests dos locals que queden. Ara ens comentarà el tema de legalitat o il·legalitat, que me preocupa. Des del primer moment, ja en els plenos, me va preocupar si aquesta zona verda podia afectar, si això ens repercutiria després als veïns en diners, de voler fer alguna cosa i després que ens ho tomben. Però bueno, sobretot el que m'interessa és que s'amplien les propostes, que siga més participatiu pel poble, més explicat, i també el tema econòmic, perquè ara anem a parlar què és el que se vol fer o el que la gent del poble vol fer, però no parem de sentir que no hi ha pressupost. No hi ha pressupost pel 2016, pel 2017 no sé si n'hi haurà. Entonces estem parlant en una cosa de futur i està molt bé fer la participació i l'enquesta ciutadana, però igual tenien que haver-ho plantejat en un poc més de temps perquè ja que no hi ha diners i no anem a poder fer-ho enguany, poder tramitar-ho bé, veure les millors opcions i així anar a poder triar la millor que tinga el poble. Moltes gràcies, Juan. Antonio, com podia vostè sintetitzar això? Sí, sintetitzar. Primero diré que... Sintetizar. Sintetizador. Primero diré que frente a las plan utópico y filosófico que se plantean muchas veces los debates, frente a la mayoría, quien mueve el mundo son las minorías. Luego las mayorías se suben a los avances que la minoría ha hecho y se las apropia. Hoy día se puede hablar de respeto animal porque una minoría de locos un día se enfrentó a esa mayoría y ha ido consiguiendo cosas. Si se hubiese dejado en manos de la ciudadanía abierta, seguiríamos estando igual que estábamos. Por lo tanto, a las minorías, a veces, aunque estén locas, hay que hacerles caso, porque son las que mueven el mundo. Y esto fue lo que pasó con los casales. Por dos veces en un pleno, frente a una propuesta de error económico y de infraestructuras... ¿Casales o centres cívics? Se vendían casales. Como se vendían casales... Espera a confundir a... No, si el personal ya no se confunde, sabe de qué estamos hablando. Son muchos años. Por lo tanto, frente a... Por lo mismo que pasó el día del toro en volado y el toro en cuerda, porque nos quedamos solos, pues el día de los casales también nos quedamos solos votando en contra por dos veces. Se recurrió, se denunció y todas estas cosas, y las denuncias pues empezará a partir de que se les dé el uso. El uso de la biblioteca es perfectamente, y los usos que se plantean, bien es cierto que cuando nosotros se lo hemos planteado, porque a mí incluso en algunos me ha costado saber qué era eso, cuando he ido a preguntárselo a gente de mi edad cercana, además, no sabían de qué estábamos hablando, de qué se estaba hablando en la propuesta de encuesta. Nosotros lo que hemos tirado en falta es... Alabamos la propuesta y así lo dijimos, de trasladar allí, porque es el espacio que el gobierno ha considerado la biblioteca. Lo que nos da pena es que hayan utilizado los mismos métodos que los gobiernos anteriores, que es pequeñas obras en vez de una obra acabada y definitiva. Nosotros ya hemos dijimos que la calle San Rafael nos parece un pegote y un tirar el dinero absolutamente, que se hubiese podido haber invertido en la biblioteca, en el tercer casal, y que la provisionalidad de la plaza del pueblo, darle brillo y esplendor, también se podía haber utilizado en lo de la biblioteca, y tendríamos una biblioteca acabada, cosa que nunca se ha hecho en este pueblo, empezar una obra y acabarla. Seguimos con los mismos errores de infraestructuras, y a las propuestas que hay, nada que objetar. La legalidad objetará lo que tenga que objetar. Ya le digo que de las 10 personas, en alguna yo no sabía qué era lo que se planteaba cuando la leí. Y de las 10 personas que se le trasladé, cercanas a mi edad, están igual que yo, peor que yo. De lo que he hecho en falta es que esto no lleve acompañado un diseño, una memoria, un presupuesto, porque decir que íbamos a hacer algo, pues bueno, pues quedará muy bien. Lo que no sé si lo harán ustedes en los 4 años, o eso servirá para mantenerlo ahí en el cajón y cuando vengan otros harán lo que quieran.
porque si no hay para acabar la biblioteca, que es lo primero que habría que hacer, acabar con algunas obras que están intermedias y acabar con otras cosas, ¿cómo nos vamos a poner ahí? Y lo que me parece absurdo del todo, y se lo digo así, es que se plantee el derribo de un edificio, el coste de ese edificio, que ustedes lo propongan directamente, cuando no fueron capaces, si hay una propuesta, hay que derribarlo, cuando no fueron capaces de oponerse, no lo digo por usted, no sé por ofendido, cuando yo hablé no sé si está siempre... No, ni de réplica, tú... No, pero que no va por comenta, que no va por sala porque no estaba. Comenta. Que lo que me parece absurdo es que se plantee una propuesta de derribo de un edificio cuando se tuvo la oportunidad de votar en contra de ese edificio y no se hizo. Y ahora que está hecho, se plantea que se derribe desde el gobierno. Me parece absurdo. Vale. Serafín. ¿Quién lo planteó? El ús, l'ús del centre cívic Sencilla. Està dintre de la enquesta? Sí, doncs els veïns diran el que tinguin que dir. Antonio ho ha explicat molt bé, la història en aquest sentit. I durant la nostra legislatura, en els diners del Pla Confiança, decidirem en el plenari en què n'hi havia que destinar diners, i és el que s'està executant ara en aquests moments, o se va executar pròximament, i res, els veïns diran el que tinguin que dir, el govern farà el que tinguin que fer, i... Podien haver començat el millor, com el senyor Antonio Navarro ha anomenat el carrer Sant Rafael. Això sí que avui en dia sí que és un debat en el carrer, el carrer Sant Rafael. Si li haguem preguntat a molta gent si obrem el carrer Sant Rafael o no l'obrem, doncs potser el govern sabrà on portat una sorpresa, però són opcions polítiques que no... Si teniu un mono... de debats, sí. L'associació cultural de Mallorca el senyor Antonio, està disposat a unes portes. Com bé ha dit el senyor Antonio, el tema de que en este centre cívic social se destini a una biblioteca, feia falta en Silla, feia falta, com bé, no sé si ho ha dit Valentín antes, solucionar un problema tant de tindre dos biblioteques que no solucionaven res, i un problema també per a l'associació de jubilats que no podia acabar de desenvolupar les seues activitats. Llavors em pareix perfecte, potser la ubicació pensa que no acaba de ser, però si te fiques, li fa la radiografia al poble, tampoc n'hi ha molts llocs on en terrenos municipals se puguin elegir. Llavors des d'ací donar-li l'enhorabona, haguera faltat que s'haguera començat i s'haguera acabat i no donar-li ara una injecció de diners i després d'ací un temps acabar-li la donar. Sincerament, que s'haguera pogut fer l'obra del carrer Sant Rafael, que no soluciona res, destines a la biblioteca i s'acaba, i punt. Molt bé. Josefina Saragossà, regidora de Festes del Partit Socialista Obrer Espanyol. A este debat sí que estigué en el carrer molt, molt intensament en el seu moment, perquè s'anaven a destinar uns locals cívico-socials en casals i s'anaven a donar unes associacions. I la gent això no ho mantenia. I després el major problema era un dels edificis que estava fet en un parc on molta gent estava en desacord. Ahí sí que n'hi hagué un gran debat al carrer. Nosaltres també pensem que aquest local no s'ha de destruir, que aquests diners estan invertits i n'hi ha que pensar o que decidisca el poble a veure en què se pot utilitzar sense desfer el que ja està fet. Molt bé, Vicent Ferri, de Compromís. Bé, Compromís en el seu moment va començar una campanya de Salvem el Parc per evitar que es feren els centres cívics als 16 parcs, utilitzar l'espai públic del parc per a fer edificis que n'hi haven altres llocs. Bé, havíem estat, quasi tots, en la seva intervenció, l'any passat, jo vull donar algunes dades a la població. Bé, acabar els inacabats casals ens va costar 195.000 euros en el parc de l'estació i uns 162.000 euros al parc de l'Alteró. Enderrocar-lo val 8.000 euros. Clar,
què fem? És una pregunta que es tenim que fer. Havíem estat sentint de que no n'hi ha diners per a fer res. Claro, no s'ha invertit, però el casal, bueno, l'espai que es vol utilitzar pel parc de l'Alteró és un espai de coworking i viver d'empreses, que crec que és el que no ha sabut Toni explicar molt bé el que era o... Sí, és que, clar, és entre totes les opcions que ens anava donant la ciutadania per a veure què fem en els casals. Entonces, tant als centres cívics, pues, cadascú que vote el que vulga. Compromís amb gent pragmàtica. Ens sembla mal enderrocar coses, però i mantindre-les? És que clar, 195.000 euros en el casal del parc de l'estació per acabar-lo i després mantindre, que clar, això té que estar en un funcionament d'algo que no sabem si podrem tindre diners. Que la ciutadania decidisca. Gràcies. Senyor Salva Mestre. Sí, moltes gràcies. Regidor de participació. Sí, i a més vaig a tindre aquí moltes coses perquè jo he... Clar, he dut a terme este procés. Però sobre el tema de l'ús... Absolutament. Claro, perquè este tema evidentment l'hem dut des de la regidoria de participació i n'hi ha moltes imprecisions que s'han dit i cal que siguin aclarides. Exactament. La consulta preliminar, n'hi ha una consulta preliminar sobre el tema dels centres cívics en Facebook. Com ha dit abans el senyor Fuster, 24 de setembre i el 8 d'octubre. Se fan aquestes consultes en el Facebook. A més, en les comissions informatives es comunica a tots els partits polítics per si volen fer aportacions. Cap d'ells en va fer cap. Quan se recullen les propostes que fan els veïns, aleshores una d'elles és enderrocar, derruir el centre cívic del parc de l'estació. Bueno, jo personalment, deixant democràcia, ens pareix un error derruir aquest edifici, encara que s'haguera pogut estar o no estar d'acord en fer-lo inicialment. No sols pel que diu el company Vicent Ferri, sinó perquè ja no està en el que t'ha costat acabar, està el que t'ha costat el que ja tens, que pràcticament són vora 200.000 euros cada edifici. Entonces, clar, que me costi 8.000 euros tombar un edifici que m'ha costat fins al moment vora 200.000 euros, tirant-ho així arredonint, pues no me pareix massa sensat. Bé, totes les opcions que estan sotmeses a elecció ciutadana han passat per un informe tècnic preliminar de validació legal. És a dir, són totes legals, han passat per un informe tècnic i els tècnics de l'Ajuntament han dit que totes elles són legals. Efectivament, destinar-ho a casals fallers incomplís la legislació i, per tant, no és ninguna opció que se baralli. No? La qüestió econòmica estarà detallada, ja he dit abans que se posaran els panels de propaganda electoral i ahir n'hi haurà uns panels on estarà la informació detallada de lo que s'ha gastat, de lo que costaria acabar, i això també estarà en el panfleto que s'enviarà a totes les cases del poble. El parc de les Eres, n'hi ha que torne a dir això, perquè tornem a insistir en la qüestió. Bueno, a mi m'agrada molt que Serafín, jo suposo que per la seva experiència de govern, ha vist la racionalitat de la proposta. Jo confio que si no votes en lo de Bous, en lo de centre cívic, sí votaràs, confio en que sí. El parc de les Eres, fer-ho, reconvertir-ho en biblioteca municipal, ja veus que fins i tot el senyor Serafín del PP concorda en que és molt racional i que soluciona moltes demandes d'un sol tir, no? Tenim una biblioteca més gran, més moderna, més àmplia, en horaris de tot el dia perquè pots concentrar el personal de les dues biblioteques en una sola, deixes espai per al llarg de jubilats i en definitiva pareix que tot el món està d'acord, és una proposta que ve dels tècnics i evidentment mai és perfecte, mai és perfecte, tots ho voldríem tot en el centre del poble, bueno, tots no, hi ha gent que diu que està molt bé que també n'hi hagi coses perifèriques, vull dir, perquè tots són poble. I una xicoteta reflexió, el poble este mos el fem en 10 minuts, vull dir, no és València ni és Barcelona, que te costi 5 o 8 minuts a plegar a un lloc tampoc és deixar-te la vida, no? Si hi ha democràcia, estem a favor sobretot de l'opció del centre social juvenil, perquè jo m'he reunit en la jovenalla del poble més d'una ocasió i tiren moltíssim a faltar algun lloc on puguen anar a divertir-se i a fer societat i a compartir coses. Me diuen que sols tenen el lloc on estan, que és per la Vega, bueno, cadascun grup potser tindrà els seus llocs, però en els que vaig parlar jo en la Fira de Sant Sebastià, pues estan en la Vega i després se van al polideportiu i ja no tenen res més. Entonces, es que menos que posar-los en un centre cívic on puguen anar a jugar al futbolí, als dardos, al ping-pong, a jugar a les cartes, als escacs, a divertir-se, a jo què sé.
A mi me pareix una demanda molt important, que a més jo trobo que és la que vaig dir, és una aposta personal, per lo que moltíssima gent me diu, no? I al senyor Navarro, jo li contestaria una coseta. Les minories efectivament són les que tiren del carro. Precisament perquè n'hi ha hagut minories que han tirat del carro, avui en dia que se faci una consulta sobre aquesta qüestió ja és algo normalitzat i que a ningú espanta. Per tant, forma part d'aquesta evolució en el respecte als animals. També n'hi ha hagut minories en un moment donat que ha reivindicat el dret a vot de les dones, el dret a vot de tot el món en contra del vot censitari, que limitava la capacitat de vot a un 5% de la població, i aquesta profundització democràtica també n'hi ha hagut minories que han intentat estivar d'ella des del primer moment. Bueno, ara estic parlant jo. ¿Vale? Entonces, i en això acabaré en una sola cosa. Les inversions que han fet del romanent de tresoreria de la Diputació van vindre en un procés extremadament ràpid, o sigui, no, pràcticament no va haver temps, era qüestió de 10 dies, la convocatòria va ser extremadament urgent i me disculparàs, Andrés, però en 10 dies fer un procés de participació en la suficient garantia de que n'hi hagi una reflexió suficientment intel·ligent per part de tots els implicats és extremadament impossible. Per tant, tenint en compte això, pues, s'han pres les decisions que s'han considerat més oportunes per a no desaprofitar l'oportunitat d'utilitzar aquests diners, perquè si no els utilitzes es perds, i d'ací l'any que ve ja aconseguir tindre una cartera de peticions ciutadanes en base als consells de veïns o del poble que estem fent i altres mecanismes de participació, de tindre carteres de petició ciutadana de cara que a les pròximes que puguen anar venint, en les quals se poden anar completant no sols la biblioteca, sinó altres coses que es puguen quedar encara mitges, com posen aquests casals. Aquests casals, possible que les puguem acabar en 2 o 3 anys, si destinem els diners que puguen seguir venint de romanents de tesoreria o de conselleria, de subvencions, a acabar el que ja tenim. Jo trobo que és una cosa que compartim en el govern, la idea de antes acabar el que ja tenim, que no anem a obrir coses noves. I això en general ho tenim tots per la clara. A banda de que ja hem pogut considerar que el tema de Sant Rafel fora una cosa important perquè les entrades del poble, si tu les compares en altres pobles de la contorna, pues no estem a l'altura. De totes formes, ja t'he dit jo que en qüestió de 2 o 3 anys o 4 anys, com a molt, això pot estar acabat. Moltes gràcies, Salva. Això també depèn. Anirem veient. Valentín, Esquerra Unida. Ja acabem el debat. Vale, perfecte. És cierto que les minories són les que canvien i mueven el mundo, no? Y la minoría como Esquerra Unida en este municipio, en el anterior mandato, pues inició una lucha por el tema del agua, denunciando realmente unas tarifas injustas, y esa minoría consiguió pues que al final se reconociese todo un exceso que se había cobrado además. Pero aparte también de hacer ese trabajo con minoría, nosotros nos presentamos con un programa, y pese a que a algunos les duela, nosotros nos presentamos claramente con un programa y una serie de propuestas concretas que son con las que nos venimos y presentamos a trabajar en estos 4 años. Y es cierto que una de las propuestas de Esquerra Unida era reconocer la situación que se estaba produciendo con el tema de las bibliotecas, de un servicio que no se venía prestando correctamente, un sobrecoste en una distribución de personal que mejoraría en la unificación de un único centro. Y por eso fue la propuesta de Esquerra Unida recogida por el equipo de gobierno, pero no Salva por los técnicos, sino realmente inicialmente fue Esquerra Unida la que lo planteó y asumido evidentemente por el equipo de gobierno, que realmente esa propuesta recogía una necesidad del municipio y que a mí me satisface que exista ese consenso, porque de una manera u otra sabemos, yo estoy convencido que en este mandato la biblioteca estará acabada antes de lo que muchos se lo pueden imaginar, pero que aún así existe ese convencimiento de que ese equipamiento es necesario, que es uno de los mejores usos que se le puede haber dado a uno de los casales que estaban en el municipio, en esa alternativa que se planteaba cómo poderlos acabar, y evidentemente pues ese debate con respecto a los 2 casales que quedan pendientes pues se debe de hacer de forma razonada, también asesorado por los técnicos para saber cuáles son los usos más compatibles o cuáles son los mejores servicios que se pueden prestar en ellos, pero evidentemente lo que hay que hacer es acabar los equipamientos que tenemos en este ayuntamiento a fecha de hoy por finalizar. Moltes gràcies. Una visita guiada. Bé, jo personalment soc Jesús Morant, he estat molt a gust amb tots els 8 representants de la Corporació Municipal del Poble, es agraeix a tots que hagin vingut.
També estic content perquè, no, encara que jo he parlat abans de confrontació, però sempre des de la vessant positiva, és a dir, que cadascú aporta el seu punt de vista i la seva visió. Jo crec que aquests dos debats que hem fet es animarà per atraure altres temes, ja ho saps, Antonio, quan tu vulguis, altres temes, i jo estaré perfectament disponible per a presentar-me com a moderador i en els debats que vinguin en un futur. Moltes gràcies i fins a l'altra.